Catalunya Ràdio arriba el moment de fer... Alguna pregunta més? Una hora amb tota l'actualitat del dia sense cap mena de rigor informatiu. Tot el que no cal saber quan no vol saber. M'importa tres narices. Amb Xavi Cazorla, Ernest Codina, Joel Díaz i Candela Figueres. Sí, senyor! Molt bona tarda a tothom, són les 6 i 6 minuts i això és l'APM, un programa que t'explica tot el que no cal saber quan no vol saber. I comencem aquest nou dilluns sense canvis a la realització tècnica i de vídeo. Un aplaudiment per l'Enric Vidal i en Lluís Armengol. Sí, senyor! Bona gent. Dos homes que aquests dies estan treballant amb un jet lag importantíssim després de 4 dies seguits despertant-se de matinada com mitja Catalunya per fer bricolatge i les feines de casa. Este es un desmadre! Queremos madre y madre! Programa número 1052, que són els copets carinyosos sota la taula que s'han fet avui Sánchez i Aragonès a la seva primera trobada oficial des de que són presidents i on han mostrat ganes d'arribar al clímax del que seria l'enteniment entre Catalunya i Espanya. ¡Viva! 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 Bueno, la verdad es que, oye, las ganas de entendimiento entre los gobiernos... Las ganas de entendimiento del gobierno de España... Y ha habido pastís de novio. Y el de Cataluña es total. Ha habido pastel y pastela, Ernest. Aunque eso de los roces cariñosos debajo de la mesa es un tema que me pasa allá donde voy. Es muy curioso, porque yo podría ir a una reunión, por ejemplo, con Abascal, Rosa Díez y Felipe González, que vosotros sabéis que no son precisamente admiradores míos, y no, tengo un imán que los atrae y todos me acabarían rozando la pierna y el pierno. O sea, es una cosa... tan atractivo. Eso pasa. Eso es que pasa es muy guapo, sí. Pero, a ver, Pedro, a mí el que me ha quedado más la atención es que t'has dirigido a Pere Aragonés com estimado Pere. President de la Generalitat, estimado Pere. He pronunciat mejor que tu. Ah, Pere. He hecho ahí una vocal neuter. No, és que jo he pensat que ho faries així com si... Una vocal neuter. Vocal neuter. No, no, ha dit Pere molt català. Vocal... Doncs a veure si em dius ara pel meu nom bé. Claro que sí, estimado Ernest. No, és Ernest. Ernest. Vale, és igual, va. És que la vocal neuter esta és molt difícil. Bueno, desde hoy Pere o Pera ya no es Pera. Es estimado Pere Pera. Estimado Pera. Y todo lo que rodea mi estimada Cataluña es estimado. Es inicio un nuevo reinado en la estimada Cataluña de la mano de Pera, primero el estimado. Una etapa próspera. O sea, es una etapa próspera que culminará con los estimados indultos y que si provocara una reincidencia de los estimados presos desembocaría en un estimado 155. Y la concordia y todo. Sí, sí. Y luego vendría el, por el culo de la Inco. A mí me estimado, ha estimado un... culo de la Inco. Estimado culo de la Inco. A mí me ha fet molta gràcia un tuit del company Carlos Baraiber. Estimado. Dalt, estimado Baraiber, claro. Sí, que explicava que les acreditacions de l'acte es veu que les portaven la gent de la seguretat del Sánchez, que són de la Guàrdia Civil. Vale? Llavors els periodistes els acreditaven. Ah, sí? I els acreditaven amb una enganxina amb la lletra Ñ. En una clara referència a la paraula ñordo. No, a ver, no intentemos sembrar... Mira quina mala folla, Pedro. No, vamos a ver, estimado Joel. Vamos a intentar... a mí no me quiero que me estimes tú. Bueno, es que es lo puedo hacer. Bueno, sí, estímame, que nunca se sabe. Va, por favor. No intentéis sembrar odio entre estimado Pera y yo. O sea, esto ha sido estimada casualidad, aunque muy gracioso, eso sí, ver a estimados periodistas de esta casa y otros medios independentistas con una pegatina con la Ñ. Eso... Sí, ¿no? Bé, Pedro, deixa'm continuar, sisplau, perquè van de dir-se estimat el més destacat de la trobada d'avui entre els dos presidents del govern. Bona tarda per als medios estatals que estan pendents d'esta compareixença. Perdó que t'interrompi, Ernest. Endavant. De quin govern esteu parlant? Ara... Cony, de quin govern... Clar. No entenc. És que jo de quin govern parleu? Bueno, Ernest, digue-li tu, digue-li clar. Del d'Espanya i del de Catalunya, a priori. Sí, home, jo ho sé, però del govern de Catalunya o el govern alternatiu de Catalunya? De quin govern? Espera, que el Salvador ho diu perquè just ara el PSC acaben d'activar el govern aquest de Chichinabo que han muntat. Molt bé, Joel, referint-te a Salvador Illa, només amb Salvador, vull dir, tens una proximitat. Bueno, Salva, encara no li he dit Salva, encara puc arribar amb més confiança, però sí que m'ha sorprès aquesta cosa tan democràtica, no?, de formar un govern que no els ha votat ningú, no? Bueno, de fet, pretén fer un govern alternatiu, Joel, que vol fiscalitzar les actuacions de l'actual govern i així presentarà, ho dic bé, Salvador, Badó Illa. Que presentarà propostes de com ho farien ells, Bàsicament diuen que per fer una alternativa de govern, progressista, responsable, dialogant, i no fent performance i ensenyant fotografies com va fer Arrimadas. Clar, perquè muntar un govern alternatiu no és una performance, Bé, una mica sí. No, però perdona, Joel, perquè estan anant molt
molt en sèrio, aquesta gent, que he vist un tuit de Gemma Lienas, que és del PSC, que diu... Sí, home, la Gemma, sí. El tuit diu... Un honor i una gran responsabilitat formar part del govern alternatiu del Salvador Illa com a consellera d'Igualtat. Sí, sí. No, s'està muntant una pel·li tremenda. I dona les gràcies. Sí, o sigui, diu, treballaré per al bé de tots i totes amb voluntat d'entesa. És espectacular, o sigui, s'estan fent una pel·li brutal. Home, realment se sent consellera, sí. Totalment. Sí, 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 bueno, de fet, això ja va fer el PSC l'any 2000, amb Maragall. Sí, no és la primera vegada. És que jo, perdona una cosa, nena, no he dit res fins ara. Perquè, doncs que bueno, continuï ja... callada, tieta. Sí. És veritat que les dones, en general, no hi entrem gaire de política. És que no és veritat, veus, veus, sabia que... Que els del PSC li varen fer un govern a l'ombra quan hi era ja el gran president Jordi Pujol? Sí, home, sí, però a veure, sí. Com l'han fet ara, vull dir, tampoc passa res, no és una cosa tan greu. Calmis, bueno, calmis. No, però com que me calmi, per favor, el pobre Jordi, sí. Amb lo malament que ho està passant, fer-li sí, un govern però... a l'ombra, mare de Déu, senyor. Tieta, tieta, sisplau, calli, vale? Sí, i no desviï el tema al Jordi, com sempre, perquè estem parlant del present, eh? Ara, i això que ha fet el Salvador, el Salva... És viu, a veure, el Jordi. Jo ja ho he dit abans, jo no ho veig massa democràtic, és una mica de nen mimat que no sap perdre, no, amb tots els respectes, perdona, per Salvador. No, perdona, Salvador. Joel, perdona, és que vull puntualitzar, jo no vaig perdre, eh? Sí, bueno, tècnicament, és veritat que vostè va guanyar per número de vots, això és així, però tu parles de les eleccions de veritat, és veritat, també sí, però jo parlava de les eleccions que es van celebrar a l'ombra, que vaig obtenir majoria absoluta. Estic molt paral·lel. Atenció a la metapel·lícula que s'està formant aquest home, eh? És així. Per cert, que ara estava mirant la foto de la presentació on surten els membres d'aquest govern a l'ombra amb un logo. S'han fet un logo i tot, sí. També tenen logo, però això deu valdre una pasta, tota aquesta organització. És un logo molt semblant al de la Generalitat i sota el títol Govern Alternatiu de Catalunya. Home, i tant. És que no farem un govern alternatiu a l'ombra fantasma de Catalunya sense una presentació. Vull dir, és la cosa més normal del món. Normalíssim. És una cosa normalíssima lo de formar governs alternatius i a més, és seguríssim que si això ho fes un partit independentista amb vostè governant, és que em posa nerviós, Salvador. No passa res. Segur que vostè no ho criticaria en cap cas, que no? No, I no els acusarien d'estar dilapidant diners en tonteries ni aquestes coses. No, és que, mira, Joel, és que just això que dius, company, és una realitat. Vinc denunciant darrerament que el meu govern alternatiu a la sombra està patint una dura campanya d'atac i assetjament per part de... A la sombra, també. També, sí, bueno, per part de l'oposició alternativa a la sombra. Però si el govern és en la sombra, clar, l'oposició també és en la sombra. Exacte, i l'assetjament també seria en la sombra. Hi ha una oposició alternativa a la sombra capitanejada pels partits independentistes. Bueno, jo el que veig és que aquí estem entrant en un bucle que estaria bé que ens sortíssim, perquè no pararem. I que em peta el cap. No, és que no us peti res. El que quasi em peten és a mi, perquè he patit a la meva carn els atacs dels CDRs alternatius. Ui! CDRs a l'ombra, espera't. Això, jo no he sentit en cap lloc que CDRs l'hagin increpat, eh? Quan? Sí. És que no. Perquè tu no estàs a l'ombra. No, clar, jo estic a la part de sol. Per les notícies que no són de l'ombra de l'actualitat, però també avui mateix, per exemple, la trobada molt interessant que hemos tenido hoy con el presidente del gobierno español alternativo fantasma en la sombra. Espera, dius que hi ha un president del govern espanyol a l'ombra. Ah, també? Esclar, com, que no el coneixeu? No. A veure si us llegiu el PDF que hem enviat des del govern alternatiu, des del correu gmail@alternatiu.cor.gmail.com.org, sí. On allà ho explicava tot, perquè la situació sigui el màxim fidel amb Catalunya, el president del govern espanyol i la sombra alternativos és Gabriel Rufián. Ui, com ho senti el Rufián, això. Ui, com ho senti la il·lusió que li farà, eh? Home, és que... Ser president d'Espanya. Està molt contento con este hecho, sí. Realment, és veritat que les enquestes del CIS a la sombra ja ho van vaticinar. Enquestes del CIS a la sombra, La sombra, alternatives. Bueno, clar, és una realitat paral·lela, Candela. Tenen de tot allà, l'ombra. Jo confio que tindrem una bona... És Interestelar. Perdona, que no... És que esta pel·lícula en la sombra no ha sortit encara. Però jo confio que tindrem una bona entesa amb el govern en la sombra del president Rufián. Ja està bé d'aquesta època de no diàleg, oi? D'aquesta etapa de l'independentisme català governant a Espanya. Un govern que, com sabeu, intenta polititzar el conflicte judicial que tenim ara a Catalunya. El volen polititzar, quan és un conflicte totalment judicial. Sí, realment els ha quedat 100% fidel, eh? I, Ernest, i això mateix és el que he dit jo quan he entrat per la porta de la seu del Foment del Treball a l'ombra, la seu de l'ombra que hi ha, alternativa, aquest matí. Perdona, i si Foment del Treball ho presideix Josep Sánchez Llibre, el Foment del Treball el presideix el seu germà Dani? A l'ombra. El de l'ombra. El de l'ombra, el Dani Sánchez Llibre, no. El presideix el Charlie Reixac, el Foment del Treball. A la realitat paral·lela, fantasma, a l'ombra. Algú es veu que va matar una mosca en el passat i això va canviar la història i ha condicionat molt el futur. M'he tornat boig, ja. Home, perquè Charlie Reixac sigui president de qualsevol cosa
que porti la paraula treball realment ha de ser una cosa molt, molt, en una realitat molt paral·lela. I la sombra. Bueno, en aquest govern paral·lel, alternatiu a la sombra, sí, com li diguis, està format per 15 persones que fan de... Està molt bé que vostè digui, mira, Salvador... Bueno, que fan de consellers alternatius i portaveus del govern alternatiu. Exacte. Que fins i tot heu pres algunes primeres mesures com pactes sobre els fons europeus, o acord pel pluralisme o uns mitjans, en alguns mitjans públics per tothom. Per tothom. O un pacte davant la pandèmia. Sí, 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 això són les primeres mesures que hem tomat del govern alternatiu, però en aquest cas, la pandèmia a la que ens enfrontem en el món governat pel meu govern, el món alternatiu, és la pandèmia, és un virus molt contagiós que provoca fort olor de peus a les persones, fins a matar-les. En cas de que la pudor sigui molt forta, mata tothom del seu voltant. És una pandèmia diferent d'alternativa. Bueno, sí, però com a pandèmia alternativa la trobo fluixeta. Però com el seu govern, més ni menys. És la teva opinió alternativa. A mi em fa una mica de por preguntar, i aquestes alçades, però hi ha alguna cosa més alternativa o a l'ombra que haguem de conèixer? Ui, Ernest, aquesta... President del govern a l'ombra. Aquesta pregunta em sembla una total falta de respecte, sobretot pels 4 milions i mig de catalans que van votar a favor de l'actual govern alternatiu a l'ombra. I també em sembla, sobretot, una falta de respecte pels presos polítics alternatius a la sombra. Aquí, senyor Illa, jo li recomanaria que aquí s'aturés amb el tema de l'ombra, perquè se li estan anant de les mans, parlar de presos polítics... Perdona, això és el que voldríeu, en els vostres mitjans, que no són els alternatius a l'ombra públics. Però no ens aturarem aquí, no ara, quan estem intentant que el govern alternatiu a l'ombra d'Espanya, que presideix, com sabeu, el senyor Rufián, president de Rufián, des d'aquí un saludo, ens doni l'indult alternatiu als nostres presos polítics alternatius, els dels socialistes, per haver fet el que deia en el seu programa electoral, que era només judicialitzar la política catalana. I això és una cosa que lo quiero dejar muy clara en este momento de la pandèmia. Bueno, ho pot deixar molt clar, però jo ho deixaria aquí, Salvador Illa, perquè deu estar molt ocupat estant tant a l'ombra. Això és veritat. Tantes coses a l'ombra que ha de fer. Això és veritat, Candela, ho estic, perquè per sort el govern alternatiu a l'ombra de Catalunya, alternativa o sombra fantasma, té un munt d'actes simbòlics alternatius per fer. Per exemple, ara mateix anirem a la porta de la presó alternativa de Lledoners, a les 19:36, en punt, és que és l'any de la Guerra Civil. Farem un acte, és una lligada de sabates simbòlica, tots amb cordons grocs, en suport als nostres presos polítics alternatius de la sombra. Llaços grocs, també, o no? Sí, però és un groc alternatiu. No és ben bé el mateix groc. Si t'hi fixes, si es poses els dos, l'alternatiu i el no alternatiu, ja es veu la diferència. És un molt bé, groc alternatiu. Color groc alternatiu ombra. Una mica enfosquit. Més color pixum. Més alternatiu. Jo li dic... Moltes preguntes més a fer. És que no sé si te les podré respondre. Quina és la seva alternativa d'aquest govern alternatiu, però en qualsevol cas ho deixarem aquí. És el zoològic. Dic una cosa, tot el que he dit queda supeditat, com sempre, al Tribunal Superior Alternatiu de Justícia a l'Ombra de Catalunya, si és que no li sembla malament, clar, perquè, clar, tenen aquesta mania de polititzar tot el que estem intentant... Salvador, s'està passant ja del temps assignat a un president alternatiu. Jo tinc una pregunta, perdoni, Salvador Illa, potser és una pregunta íntima, però també té una dona alternativa o...? Bueno, és la Rosalía, però això és un altre tema, que és la primera dama que l'ha decidit ella, de tots els catalans. Tot i que us dic una cosa, m'ha agradat molt l'entrevista, encara que m'agrada una mica més les entrevistes que em fa com a president del govern alternatiu, el presentador del Matí de Catalunya Ràdio Alternatiu, Javier Sardà. Javier Sardà? És l'alternatiu. No, amb això ja, de veritat que ja n'hi hauria prou. Vinga, adéu, Salvador. Adéu. Tornem al món normal, el de la gent, diguéssim, normal, la que toquem tots cada dia, perquè a més, mira, falten 9 minuts, no, 11 minuts per arribar a dos quarts. Tenim tarugo del dia, Ernest, a aquesta hora? Efectivament, i els talossos del dia són tots aquells personatges del món de la restauració i el comerç que ara que ja es facilita l'entrada als turistes apujaran els preus, discriminant d'ahir els clients autòctons que els hem aguantat el xiringuito durant la pandèmia. Bueno, la gestió de la pandèmia una mica ja ha estat sent això, no? Vull dir, anar salvant cosetes. Primer salves el pont de la Puríssima, després es tractava de salvar el Nadal, després la Setmana Santa, i ara cal salvar el turisme i, per tant, l'economia del país. Vull dir, Això ha passat avui, company, perquè des del 7 de juny, aquest dilluns, és el primer dia que qualsevol turista pot entrar tant per mar com per aire, per port, sense haver d'explicar el motiu del viatge. Abans havia de dir, vinc perquè tal, i presentar la corresponent PCR, etcètera. Ara ja no cal. No, el motiu del viatge no cal, però potser sí que estaria bé que ens expliquessin per què vesteixen ja d'aquella manera, perquè ens expliquin alguna cosa. O potser també perquè en el seu país són tan silenciosos i quan venen aquí criden com si, jo què sé, fossin News en zel. És veritat. News en zel, eh? Aquí tenim News en zel. Aquí tenim un... Això és un burro en zel. No és un New? No, és un senyor de Kensington, que ja va borratxo. És molt tentador, us dic una cosa, començar a rajar dels turistes, si no fos pel pes del sector
sector turístic a Catalunya, que crec que suposa el 12% del PIB. És molta passa. Tampoc... I no m'estranya... No és poc PIB, no és, no és poc PIB. No m'estranya, realment, que vingui tant la gent de fora, no els estrangers, els guirits, que els hi dieu vosaltres, aquí, perquè jo, perquè no sóc estrangera, sóc d'aquí, perquè si fos de fora, jo també vindria a Catalunya, perquè no sé si us heu fixat, no s'ha dit mai això. Aviam què dirà, aviam. Que tenim de tot. Tenim de tot mira, aquí. Mira. Tenim mar, sí, tenim mar, sí. Tenim muntanya. Tenim muntanya, és veritat. Molt bé, tia, tot. No, no, i també tenim Lleida. Per... Va, home, Joel, tio. No, no, Joel. No, bueno, sí. I què més tenim? Doncs tenim un país, sí, un país molt que és tan petit... No, no, comencem, tia, que quan el sol se'n va a dormir, mai no està prou segur d'haver-lo vist. Això qui deia? Sí. Això qui... És seva aquesta frase, tieta? Sí, sí, un xurro, és seva, tieta. No és seva. Me la va copiar el Lluís. El Lluís? Me la va copiar Lluís Llach. Vostè era la musa de Lluís Llach, que sí? Sí, efectivament. Sí. Els turmells eren realment els que inspirava bé, Lluís Llach. Bé, escolteu, al final, que els turistes continuïn, volem visitar Catalunya, és una bona notícia, més que res, perquè si no, ens n'aniríem a la merda tots. Vull dir, perquè mig país viu del turisme, veritat, al final, eh? És veritat. Que feu el favor. I quan arribin a les terres catalanes, els turistes només hauran d'acreditar que tenen la pauta completa de vacunació amb qualsevol de les vacunes autoritzades per l'Agència Europea del Medicament. Perfecte, perfecte. Sí, Ernest, una cosa, sí. Jo he sortit al carrer, que em vas dir, a veure si algun dia surts al carrer, he sortit al carrer. Però si no pots, tu, que estàs confinat, que vas donar positiu. Bueno, tio, què estàs dient? I a més no diguis per antena, burro. Calma, calma. O sigui, jo... metafísicament he sortit al carrer perquè el que he fet és, bueno, com que tu no pots sortir, envia una persona a fer el reportatge que tu faries. I llavors he decidit enviar la meva mare, la Lluïsa. Però quina feta, tio! No passa res perquè està jubilada. A veure, està jubilada. Joel, per intentar entendre-ho, has enviat la teva mare al carrer a fer què? Perquè no, a fer què? Sí. Bueno, a fer què? Doncs a recollir opinions rellevants sobre el retorn dels turistes, vale? Llavors jo li he dit, mama, dic, porta'm diferents perfils i me'ls ha portat tots, perquè la meva mare és una màquina, la meva mare ho fa tot bé. Bueno, clar. Llavors, per exemple, m'ha trobat un restaurador de les Rambles, autèntic, sí. Concretament, m'ho ha apuntat aquí, tenim el propietari del Típical Spanish Sangria Paella Tapas Ole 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 Torero Bar Restaurante. Ah? No sé si voleu sentir les declaracions. Sí, home, les tenim, i tant, en exclusiva. Sí, la reacció. Bueno, aviam, els restauradors de les Rambles, vale, portem 15 mesos en una situació molt complicada pel nostre model de negoci, vale? I tant. Nosaltres, per exemple, jo et parlo de la nostra experiència atípica a l'Espanya, sangria, paella, tapas, ole, ole, torero, bar, restaurante. Sí. Vale, doncs tenim una proposta basada 100% en el producte, vale? El nostre lema quin és? Bueno, doncs és producte, producte i producte. Molt bé. Quin producte? Bueno, doncs el barato, vale? Bàsicament, nosaltres treballem en producte quilòmetre 30.000, 40.000, més o menys. Però molt fresc, eh? Bueno, fresquíssim. Sí. Vamos, està congelat, o sigui que imagina't lo fresc que està. Vull dir, tu el toques i... tan fresc que l'has de descongelar, vull dir, no te'l pots menjar de lo fresc que està. Sí, aleshores, què ens passava, no? 15 mesos així, doncs que el consumidor local no sap apreciar el nostre producte. Clar. Consumidor local no ens estima. No. I què hem hagut de fer? Què hem fet? Atípica l'Espanya i sangria, paella, tapas, ole, ole, torero, sí. Bar, restaurante, per no haver de tancar. Bueno, doncs trair-nos, així de clar, trair la nostra proposta i què fer? Doncs oferir producte bo, vale? Producte d'una mínima qualitat, clar, és que és una vergonya. No, els cuiners no saben què fer, tothom està desorientat. Hem hagut de llançar les escombraries multicaixes i caixes de paella d'or. Oh. I, bueno, ens hem hagut de posar a cuinar, no? Ostres. Bàsicament hem hagut d'aprendre a cuinar, i em diràs tu, aquestes alçades. Uf, bueno, així que gràcies a Déu que tornen els estrangers i podem dedicar-nos al que millor sabem fer, no? A la nostra professió, que és bàsicament, doncs, estafar. Estafar aquesta gent, vale? Estafar-los. I deixar d'atendre barcelonins que no saben apreciar el producte congelat, perquè són uns ignorants, vale? Vinga, adéu. Adéu. Hem caigut malament, aquests. Joel, una cosa, li hauries de dir a ta mare que a veure, s'agraeix a l'esforç, sobretot perquè no cobra, que ho fes una mica més curt. Però, bueno, no, doncs a la meva mare, doncs el pròxim dia, doncs que vagi la teva mare, vale? No, ja li diré. No, fem això, no, el pròxim dia que vagi ta mare. A mi m'agrada, vale, després li he dit, digue'm, Ernest. No, que a mi m'agrada molt, excepte el nom del restaurant, que no hi cap al cartell, però per és això complicat, està tot correcte. És complicat. Bueno, però són inicials, és TCCP, EPT, O, ole, ole, fan O. Bueno, després li dic, mama, dic parla amb algun turista, també, per tenir l'opinió dels turistes, i la tia ha entrevistat un usuari del bicitaxi.
Sé, sabeu que són aquests tuk-tuks que van per Barcelona, sí, amb un tio aquests, pedalant, sí. Llavors dos americans de 150 quilos cada una darrere, pujant pel passeig de Gràcia. Sí, sense el motor elèctric, no? Sí. Ara, no, que collons, motor elèctric, aquesta gent no saben ni el que és, l'electricitat. Ha de venir de gust, ara, que se't pugin dos turistes així, grassonets, amb aquesta camió. No, i fa molt de ciutat del primer món, també. Sí. Bueno, es veu que l'Ajuntament els vol regular i tal, la meva mare ha parlat amb un usuari dels bicitaxis aquests, és en anglès, però m'ho han traduït, no us preocupeu, endavant. Bé, sí, a la meva dona Maggie i a mi ens agraden els bicitaxis de Barcelona. Ens fan sentir com a Tailàndia o al Vietnam, però sense la pudor de Tailàndia o al Vietnam. És el mitjà de transport perfecte. Et fa sentir com un emperador romà. L'altre dia en vam agafar un al port i el vam fer pujar al Tibidabo només per riure una estona. L'olor de suat del conductor, sentir com cada vegada respira més fort, realment és molt autèntic. I a més són ecològics, ojo, molt més que els taxis. I més divertits, també. Sí, home, a mi, per exemple, m'agrada fuetejar el nano que pedala com si fos un cavall de carreres. Pobre. I li faig, arri, arri. Un dia que anava bastant begut, m'hi vaig pixar a sobre. Noi, per favor. Realment, no, passa, a Barcelona et sents com a Van Gogh. Jo, que sóc de San Francisco, allà no tenim bicitaxis. Mira. Està bé perquè Barcelona té coses del primer món, els museus, els hotels, els restaurants... Però si vols també et pots sentir una mica com si estessis a l'Àfrica o a l'Índia, amb aquella sensació que pots fer el que et surti de la polla. Val, espero que no els prohibeixin. Que no, Magui? Està molt borratxa, pobra. Ai, pobra, Magui. Vomita, dona, vomita, que ja una teja l'altre desgraciat aquest quan arribem a dalt al Tibidabo. Quanto cabrón. Ha dit que anava al Tibidabo? Sí. La meva mare m'ho va explicar, que es veu que els havia agafat a Colón, allà baix, i l'havien fet pujar fins al Tibidabo. Lamentable. Xavi, un altre sector molt afectat per la falta de turistes i que ara recuperarà part del seu negoci. Quin és? No sé. Home, doncs la cultura, els espectacles. La famosa oferta cultural barcelonina. Doncs jo li he dit, mama, dic, porta'm una veu d'aquest sector, i la tia s'ho ha pres al peu de la lletra i m'ha portat un artista que realment depèn 100% del turisme, vale? Passa que l'ha enganxat treballant i no ha anat, no ha anat bé. No, perdona, no, entrevista no puc ara. No, perquè no puc parlar. Estic treballant, hòstia, no és que estic treballant. Però l'ha agafat treballant. No, és que no puc obrir la boca. Yes. No pot obrir la boca. No puc ara fer entrevista. No puc parar. Però... mira que ben japonès era. Eh? Què dius? Tajanyos, fills de puta. Vine després, si vols. Ara no puc parlar, tio, no puc obrir la boca ara, vale? Joel, a veure... Era una estàtua de les Rambles. Joel, tio. I clar, la meva mare ha anat allà i el pobre tio, clar, havia de... la postura que tenia era amb la boca tancada era impossible. Però això és fer periodisme, home. Sí. Home, no, la teva mare ha fet més periodisme que tu en tota una vida. Espereu-vos, perquè ara ve un tema que, jo crec que és un dels més polèmics quan es parla de turisme, que és la inseguretat. Aquesta xacra que ens afecta tant als robatoris. Sí. Barcelona és una ciutat que estima el turisme, però també la traca, vale? Això és així. I llavors aquí la meva mare, modèstia a part, jo crec que ha estat brillant perquè m'ha portat opinions de les dues bandes. De les que vetllen per la nostra seguretat i també per part de la dels lladres. Ha pillat un lladre? Wow. Comencem amb la del lladre. De fet, si voleu, es diu Gica Robescu. M'ha dit la meva mare, que li ha dit el nom aquest. Es diu així. I diu així. Y bueno, senyor, serà una temporada estranya, difícil, n'hi haurà poques ocasions i s'hi tindran que aprofitar. Però bueno, al final som periaficionals i tenim que estar a l'altura del que espera la gent. Geni espera que fem nostra feina, nosaltres estem intrinats, som d'Iripidridiató natural de turistes. Clar. Si no fos per nosaltres, població de turistes creixeria molt, nosaltres som d'Iripidridiató. Portem molts mesos en diqui seco, vale? Només intrinant però no jugant. Per tant, falta de ritme de partits, falta pràctica. Perquè entrinar a casa de carterista està bé, però no és mateix que ir robar cartera de veritat amb prisió, amb mil públic i un partit real. Públic. Però jo estic convençut que rendirem bé a gran nivell, viurem joc bonito de carterista, donarem espectacle. Sí. També aviam com arriba el rival, eh? També el rival és important, borratxo. Turistes i carteristes sí coneixem molt, és partit sempre molt tàctic. Molt. Ara, després de tant de temps, nosaltres sortirem a atacar i turistes
suposo, defensar com sempre. Hem de tenir paciència i anar cartera a cartera, bolso a bolso, telèfon a telèfon, vale? Gràcies. Ostres, molta lesió també ara de carterista, sí? Tenen filosofia del Xolo Simeone, els carteristes, em sí, no, no, són gent que van, ja et dic, partida, partida, cartera, no és allò, anem a robar-ho tot el primer dia, no. No. Ells van... I llavors ja per acabar, si us sembla, doncs si hem escoltat la veu de la delinqüència, òbviament, sí. I com us he promès, ara escoltarem també la de l'altre bàndol, la dels agents de l'ordre i la llei, que es deixen la pell cada dia perquè els turistes turistegin segurs pels carrers de la nostra estimada ciutat de Barcelona. Hola, menyo. Com a portaveu de la polla, vale, la plataforma d'obsessionats amb la inseguretat assassina i també policia de balcón condecorado amb la medalla del mérito i l'honor helper i patrullador urbano i cinturó Glock Flux de Mai Tais i president del club de fans de la Sailor Moon, jo, justiciero, soldado de la inseguretat i futur marit de la Mandela. Hola, Mandela, si m'estàs escoltant, que sepas que te quiero i recibiria una bala por ti, Mandela. M'agradaria donar uns consells de seguretat ciutadana als turistes que te poden turistar. ¿Vale? Primer, com diu Chus Norris, no sortiu per la noche cuando todas las gatas son maulas. Perquè las pelumbras es el escondite del malhechor siempre acechando per robar-te tus valuosas pertenencias. Molt bé. Lusagón, als patrulladores urbanos no som racistes, però els malhechores normalment són de color marró o negre, ¿vale? Per tant, el que se té que fer, quan sabeu un potencial malhechor negre o marró, agafar el bolso marrón, fort i fer-li la mirada de hielos, com diguent-li, oi no, malhechor, oi no, ¿vale? I per últim, m'agradaria dir-li que no confiïn amb els Mossos Quadres ni amb la guarra urbana, perquè són uns prisioneros de la maldita burocràcia i que si tenen algun problema d'inseguretat, que avisin els patrulladores urbanos oficials acreditats amb el seu pito reglamentari. I ja està. I recordeu, necessitem més policies de balcón que gravin els hurtos i batorios amb el mòbil i després ho pensin a les redes socials perquè així tothom tingui molta por, ¿vale? Canvi cortos. Un curset de diversitat multicultural no li faria cap mal. Uns quants. No, però els patrulladors ja ho tenen, això, que en realitat el que són és només racistes. I fins aquí el reportatge, amics. Bravo, no sé si... bravo. Sí. No, aquest aplaudiment que el trasllado a la meva mare. Sí. No, és per ella, és per ella. Claro. De fet, potser m'agrada més ta mare que tu, Joel, en el sentit estricte... Sí, i a mi la teva, Xavi, que amb això estem... Estem empatadíssims. Anem a publicitat, Joel, que així ens podem insultar ara fora d'entrada. Vale, va. Vinga. A l'APM, la Candela Figueres ens explica el que li surt del monyo. Expliques coses de la teva vida privada, que són les coses que funcionen realment. No, tieta, jo no sóc com vostè. No m'interessa explicar. A mi sí que m'interessa, i a l'audiència també, nena. Vagin lectures. Quan li surti del monyo, si algú li surti del monyo... No crec. Passarà. Passen 5 minuts, això sí que passa, de 6:45 de la tarda. Som els de l'APM de Catalunya Ràdio i arriba el moment de preguntar-li a la Candela a veure què li surt del monyo surt del avui. Monyo? Avui doncs em surt Joaquín Domínguez, que segurament així no us sona. Però si us Joaquín dic Domínguez. Altrament conegut com Chocas. No. ¡Hombre! ¿Qué juego es este? Pregúntale a LeBron James si es un juego. Chapo, tío. Chapo. Chapo. Joaquín Domínguez, es Joaquín diu. Domínguez, no. Jo tampoc ho sabia, però mira. Quasi com el Jair, eh? Sí, sí, és veritat. Sí. Bé, no és un juego, Chocas, i realment tampoc és un joc la que han liat durant un streaming en directe. Per què? Ha fet patir molt, moltíssim, els seus seguidors. Però gairebé s'ha mort gairebé tota la gent que l'estava seguint. Sí, us explico. Ai. El tema és que el Xocas està en ple streaming. Sí. L'hora de sopar. Allà al Twitch, no? Allà al Twitch, vostè exacte. Vostè s'ha perdut ja, tieta? Jo ja no estava escoltant. Streaming és... Jo des que no ha dit que no explicaria coses de casa seva, doncs, tieta, del seu home, escolti'm, perquè de la seva vida personal, de la seva higiene... Home, higiene... La meva higiene també la vol saber. No, vostè no ha de parlar gaire d'higiene, tieta, que vostè es dutxa com els gats, per parts. Tieta, escolti'm, perquè el que explicaré ara és un drama que li interessarà, que és com una pel·lícula i és molt costumbrista, també. Torno a escoltar, doncs. Vale, que el joc és estar en ple streaming, vale? És l'hora de sopar i li entra ganes. Streaming vol dir jugar en directe per internet i la gent et segueix veient com jugues, val? I tens molts seguidors que t'estan veient. Sí. I li entra gana i què fa? Doncs demana uns burritos perquè li portin a través del mòbil, vale? Perquè li portin a casa. Bueno, fins aquí normal. I de sobte, quan ja ha trucat el tio dels burritos i està esperant que li portin, descobreix que li falta algo essencial per poder sopar. Viam. Ai, mare de Déu.
¡No tengo Coca-Colas! No tengo Coca-Colas. Epa. Voy a tener que bajar yo por una Coca-Cola porque no pienso comer sin Coca-Cola. ¡Ostras! ¿Qué fa, aquest tio? Està plorant. Sí, el que ha de fer... Tengo que bajar yo. Chicos, tengo que bajar a por la Coca-Cola. Vale. Voy a bajar a por la Coca-Cola, voy a tardar pues, un par de minutos. Lo siento. Un par de minutos. Un par de minutos. Però, amb aquesta reacció enteneu que no pot viure sense Coca-Cola. Home, no, no, no. És que jo estic patint. Però això ho ha d'explicar. És necessari explicar-ho en directe, eh? Tot això. Sí, sí, perquè clar, ella està fent el directe, li entra gana, truca en directe al tio i aleshores de sobte se n'adonen també en directe que li falta Coca-Cola. Ell ho explica clar, tot en directe. Està bé. Són gent que viuen d'explicar la seva vida en directe. Han de fer molt de teatre per guanyar algun euro aquests youtubers i streamers. Bueno, bueno, per serà el tonto, eh? El joc es marxa per una Coca-Cola. No com nosaltres, Ernest. Quan ho estava dient, ho he pensat. Sí. El xoc es marxa per una Coca-Cola, però tarda massa en tornar. Ai. Tarda massa. Els seus seguidors estan nerviosos. Perquè, perdona, això, el vídeo... O sigui, el vídeo... Deixa l'estreaming en directe. Està en directe. O sigui, la gent està veient una no cadira. Para, no pots parar, no, allò? No, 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 perquè ell pensa, a veure, estic en directe... Tarda dos minuts. Estem en una partida, baixo baix de casa, baixo a la botiga que tingui oberta aquelles hores, compro una Coca-Cola i pujo. Mal. Això ell calcula dos minuts. I la gent anar mirant una cadira. No, una cadira buida. Sí, exacte, però per dos minuts més val la pena que no pengis l'estreaming perquè tens a 6.000 o 7.000 o un milió de persones allà. Mirant una cadira. Mirant una cadira, però només dos minuts. Fascinant. Pots veure coses molt estranyes en una cadira, si t'hi fixes. Fes igual. Si està net a l'habitació. Home, si és... Digues. En sèrio, tieta, que tot el que explico només li passa pel cap si està net a l'habitació? Bueno, escolta... Bueno, és igual. Ja. Que deia que el xoc es marxa a buscar la Coca-Cola, tarda massa en tornar, els seus més de dos minuts, més de cinc, més de deu, més de 15... Però eren dos minuts. Eren dos minuts. Què ha passat? Però molta gent ha marxat per tabaco i no ha tornat mai més. Ai, verge. És veritat. Els seus seguidors estan nerviosos i demanen a un altre streamer que estaven jugant que el truqui a veure si està bé. Ja va el xoc, eh, por? Hace 20 minutos. Que no sé, no me lo coge. Yo no puedo hacer mal, chicos, yo de aquí, lo siento. Tenim el xoc, és que ens ha desaparegut, 20 minuts, anava a comprar una Coca-Cola i no ha tornat. Candela, que aviam si serà una notícia de fumista. Bueno, no. Els seus seguidors estem en lo pitjor, òbviament. Estava de parranda. Bueno, o potser l'ha segrestat LeBron James, qui sap? Ah, potser ha anat a preguntar-li a LeBron James, ell, personalment. Sí, exacte. Farda que ningú vagi a preguntar-li. Però no tranquils. El que li ha passat... Molt tranquils, tranquils. No, el que li ha passat és això, i ho explica el mateix Xocas. Me he dejado las llaves dentro. No, estoy en directo. No puede ser que me deje las llaves dentro ahora, tío. Es que en cualquier otro momento, pero es que estoy en directo, tío. En pantalón corto, en zapatillas, sin móvil, sin cartera, o sea, sin nada. Amb dos collons, tu. És a dir, això ja ho explica el Xocas quan ha tornat. Ah. Quan ha tornat. Però la situació és que es troba... marxa a buscar Coca-Cola i tanca la porta i diu, merda, m'he deixat les claus. Això té una solució, eh? No perquè a mi em passava molt sovint, ai, hi ha un... moltíssim, hi ha un bombí tipus de pany que no passa res. Moment. Ara, si hi ha algú que és propens a robar cases, que baixi la ràdio. Sí, que no escolti. Que no escolti això, no. Si algú volia robar. No. Sí. Però que hi ha un tipus de pany que no passa res si deixes la clau posada perquè bueno, té espai suficient com per introduir-hi una altra clau. Ah, però ell no en té cap. Són uns bombins una mica més grossos, més amplada. Sí, i que poden haver-hi clau per dins i per fora. Ho dic perquè la gent, que sigueu despistats, ja, diguem-ne, truqueu al manyà i li demaneu, o al fuster, o qui sigui, aquest tipus de pany. Bueno, no tothom té aquest bombí. Sempre és una incògnita saber quin bombí tens. Jo fa mesos, perquè ja et dic, em passava cada setmana dues o tres vegades. El Xocas no sap si té un bombí d'aquestes característiques i el tema és que està tancat a l'escala, sense diners, sense clau, sense mòbil, sense amic, sense família, morint-se de gana i de set. Perquè, clar, ella anava per... Però té la Coca-Cola, almenys. No, la Coca-Cola no. És a dir, tanca la porta i se n'adona que no té Coca-Cola. Aquest tio és tonto. Li tanca la porta, perdona, se n'adona que no té claus i es queda allà dient, què faig ara, vale? Què faríeu vosaltres davant d'aquesta situació? Com ha entrat a casa, no, és la pregunta. Veure amb la Coca-Cola? No, perquè no té la Coca-Cola. No, perquè no ha volgut baixar. A la que ha vist que no té Coca-Cola, s'ha... Nois, home, però ja que estàs, baixa, no? Tanqueu la porta del vostre pis, d'acord? Sí. Esteu sense res. Les claus estan dins de la porta, si no podeu entrar, i si sortiu per la porta del portal... No podràs ni entrar al portal. No podràs. Aleshores, per què vols quedar-te amb 2 euros? O sigui, portes 2 euros per anar a comprar Coca-Cola... Clar, no, aquells 2 euros són tot el que tens en aquell moment. En aquell moment, el Xocas està... no sap què fer. I com reacciona? Doncs reacciona així. Aviam. Lo primero que hago es bajar, timbro al vecino por si estaba. No sé ni para qué he timbrado al vecino, porque no me puede ayudar. ¿Qué va a tener? Una copia de la llave de mi casa en su casa. No tiene ni de coña. Bueno, no había nadie, así que dio igual.
que claro. Trucar al vecino. Sembrado. Primer error. Sempre hi ha d'haver un veí que tingui les còpies. Hòstia, Ernest, quantes vegades t'has deixat les còpies? Moltíssimes. I vaig aprendre a entrar fins i tot pel cel obert del meu veí. Jo, de veritat, jo desenes de vegades. No, centenars, no, però desenes de vegades. Bueno, doncs el tio, després de trucar al seu veí, el veí no té claus, però que a més a més no hi era, tampoc no li sabia per res, què pensa? Diu, doncs el tio dels burritos deu estar a punt d'arribar. Li demano ajuda al tio dels burritos i se'n va cap a baix al portal. Ara sí. Le cojo al chaval y le digo, oye, tío, que no tengo llaves. Y bueno, ya el chaval se descojona. Ya dice, tú eres gilipollas. Pues tú eres retrasado mental. Vale. Eres imbécil. Vale, es el problema que tienes. Ya está resuelto. Era un quiz esto. Le digo, oye, por favor, llámame a un cerrajero. Me da los dos burros y me llama un cerrajero. Vale. Caríssims. De moment, el cerrajero ja està viniendo, el Manyà està en marxa, si no s'ha equivocat de direcció i li han donat tot bé. Amb una fotocòpia sobre això. No, amb una fotocòpia no. Té els dos burritos. Una... És que de veritat, no en dic ni una radiografia. Això. No, amb una fotocòpia és complicat. Hi ha moltes maneres d'obrir una porta, eh? Amb una fotocòpia. A mi una vegada em van obrir la porta de casa, no anava amb radiografia... És que no vull explicar perquè no vull fomentar d'allò, però el tanto com s'obren de fàcil. El tanto, com es diu allò de mirar, tieta? Mirilla. El tanto amb la mirilla. No fotis. Només dic això, sí. Sí, sí, no, és igual, no ho explicarem. No bueno, jo també un dia vaig... És que tampoc ho explicarem, deixa-m'ho estar. El tema és que... Però per què us feu els interessants? Si no, perquè no, perquè no vull explicar-ho i que ara comenci aquí una onada de robatoris a través d'aquesta manera que estem explicant a la ràdio pública. Tu creus que el lladre no sap com es fa potser això? Hi ha algú que li falta un crèdit per acabar la signatura. Jo vaig intentar obrir una porta, no amb cap fotocòpia, tia, tenia una radiografia, sinó, saps aquells cartrons plastificats dels hotels? Sí. Doncs se'm va tancar la porta de l'hotel. Baixa recepció, candela, no hi havia ningú recepció. Però quin hotel vas anar? A la badia de... Bueno, estàvem a Poblet. Vale? A Poblet, al monestir de Poblet. Gravant el metall monumental, no, un altre, no, va ser un altre programa. I, allò del globus. Sí, i es tanca la porta i dius, i ara què faig? Aquí no hi ha ningú. Llavors, una altra persona surt de la seva habitació... I havent anat a l'habitació del Mauri, a dormir? No, perquè és que no tenia mòbil per avisar ningú i no sabia com estàvem repartits per allà. També podeu tenir allò de la Guàrdia Civil, allò que van picant a la porta. Per rebentar les portes. Bueno, sempre serà... I el xoques. Tornem. Bueno, la meva història és igual. Total, que vaig intentar obrir això. Bé, anem al xoques. Anem al xoques. Té els dos burritos, d'acord? Sí. Què fa, doncs, mentre espero el manyac, em foto els burritos, no? Ben fet, pel disgust. Error. No? Decisió equivocada. Y digo yo, bueno, voy a comerme un burro. Un burro. Ya que estoy, ¿no? O sea, vamos a aprovechar el tiempo, por lo menos, ¿no? Full eficiencia. Me comí el último trozo y no sé si con los nervios o con lo que sea, como que me empezó a pinchar el estómago porque no bebí nada. Me comí un burro sin beber. Entonces, no sé si es porque estaba seco por dentro o qué coño me pasó, que se me petó y me hizo bola. Al que te lo cuento ahora riéndome, pero podría contarlo llorando, ¿eh? Y ya está, ya me pasó. O sea, que casi palmo en el rellano de mi casa. Pero. La muerte no es un juego, ¿eh, Choques? Una mica exagerat, el xaval. No, bueno, el tio dels nervis que devia portar a sobre, perquè estava en un streaming en directe, enfocant només una cadira, esperant un manyac, menjant-se un burrito. No marxava de la porta de casa, no va anar a comprar Coca-Cola, perquè, clar, pensava, si el manyac no arriba, jo em quedo ja tancat al carrer. Llavors el tio estava nerviós i se li va fer una bola. Amb tot això, per sort, no mora, i finalment arriba el manyac. Quina història tan maca. Ja li he dit, tieta, que li agradaria. Arriba el manyac, però hi ha un altre problema. És aquest. Todas las putas puertas de mi edificio son puertas que han debido ser cambiadas recientemente y son todas bastante fáciles de abrir. Y cuando llega a la mía, dice, hostias, pero tu puerta no es la misma que la de los demás. Bueno. Efectivamente, mi puerta no es la misma que la de los demás. Mi puerta es una mierda. Hòstia, no és una mierda, és bona, no? No, resulta que tenia uns bombins complicats del que deia l'Ernest, i llavors... Bé, en fi, ja tenim el xoc arrasant perquè es pugui obrir la porta, el manyà intentant obrir-la, i al final, pam! Coge tal, se pone a mover ahí tal, hace movimientos de tal, y de repente hace ¡pum! ¡Pum! Y ¡pam! Y abre la puerta. Me cago en mis putos muertos, menos mal que me has abierto la puerta.
Vinga, el xoca ja està dins. Sí. Li ha costat la broma 300 euros. Aleshores... Encara ho trobo. Això ho cobreix l'assegurança. Això aquí a Barcelona, tres vegades més. Això ho cobreix l'assegurança, home. L'assegurança? Allò... Que tu t'hagis... Sí, ens m'han vingut a casa dos cops, sí, sí, això. Sí, sí. Pues el xoca d'això no ho sap perquè està molt enfadat. No deu pagar assegurances. Bé, en fi, després de 50 minuts d'aventura, perquè ha tardat 50 minuts en poder tornar a casa, no ho trobo tan dramàtic, 50 minuts, el xoca es torna a l'streaming. Perdona, això, tot això, 50 minuts, algú mirant una cadira, sí. Vale, i tothom estava connectat. No, tothom estava connectat. Però el tema no és aquest. El tema és que torna i s'ha deixat el més important. Clar. Bueno, ya estoy aquí, por lo menos. No tengo Coca-Cola. Eso sí. ¡No! Los nervios ni la he cogido. Ya no quiero volver a salir de casa nunca. Ya choca. Yo ya no vuelvo a salir de casa nunca más. O sea, no... Yo ya no... Confinat, ya no, per no, sempre. No vol tornar a sortir de casa, tio, clar. És aquest que... tio es deu alimentar a base de burritos i Coca-Cola, sí. Només. Sí, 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 sí. Home, només. I tabac, aquesta segurament. Aquesta ànsia per la Coca-Cola és que ets addicte a la Coca-Cola, sí, perquè si no, sí, sí, a veure, ho pots suportar. Sí, perquè un burrito, entesos, però dos, una sola persona, ho trobo... Bueno, a veure, és que hi ha burritos que són petitets, eh? Sí, va. Bueno, potser ja pensava a llarg termini. Jo mai sé el que és burrito i el que és l'altre. No, home, no. Bueno, sí, un burrito és com un kebab. Sí. Sí. I llavors aquella fajita. Cosa que té... és una fajita. Fajita. Sí, algo així. O taco. Ara és que estic buscant-ho a internet i la cuina mexicana és fascinant. Deixeu. És de ser inútil. Què has posat al Google, per curiositat, què has posat? Burrito, i llavors he pensat, si això és el burrito, que deu ser el taco. Llavors he posat taco, i el taco és una altra cosa, vale? No és el mateix que un burrito. Vale. Si no, li dirien de la mateixa manera, clar, sí, sí, clar, no tindria sentit. Sí, sí, sí. Taco i burrito, una cosa que és el mateix. Els dos consells. Canvieu el bombí, sí. Poseu un d'aquests de més de seguretat, per si us deixeu la clau per dintre, les claus sempre, sí. I deixeu una clau al veí. Al veí. Ha dit el mateix que ha dit l'Ernest, o sigui, no repeteixi les seves frases. I surt més barat trucar als bombers i entrar per una finestra amb la grua aquella que tenen... Això li va passar a l'Ernest? ...que trucar al cerrajero. Això ho explica perquè li ha explicat l'Ernest, no? Jo li explico tot, la dieta. Molt bé. Doncs res, fem una pausa, perdó, de publicitat, que dos minutets, menys el que tria el xoc, has d'anar a buscar una Coca-Cola, i tornem de seguida. Gràcies, Candela. Adéu! Minuts, ja arribem a les 7 de la tarda, som els de la PM de Catalunya Ràdio, però abans l'Ernest Codina ens hauria d'explicar per anar bé què està passant o què ha passat al cap de setmana a la TV. Alguns talls que he trobat en les últimes hores. Comencem el programa En Jaque de la televisió basca per comprovar que la immunitat de Puigdemont, Ponsatí i Comín també afecta la informació i la cobertura que en fan els periodistes. Pues es que se están llevando varapalotas para la palo. Y el último llegó ayer mismo cuando el Tribunal General de la Unión Europea dijo no, debe mantenerse la inmunidad que otorga ser eurodiputado. Tots som Puigdemont. Cristina Vargas, a ver, el nuevo varapalo, porque además esto no sabemos cuándo va a terminar, ¿no? Efectivamente, sale el nuevo varapalo. ¿Hemos tenido algún problema? ¿Hemos tenido algún problema? ¡Risca, hermano Sí que hemos tenido algún problema, algo ha pasado. Jo no sé si és, diguem, de l'estat espanyol que està fent alguna interferència aquí perquè no es parli d'aquesta immunitat, o si directament ja és el fet que et facin immune provoca que alguns mitjans no en puguin informar. Esto no sabemos cuándo va a terminar, ¿no? Efectivamente, sabemos. És meravellós explicar la informació. A mi m'agrada molt. Jo miraria molt les notícies, si és fet, ja la miro, però així... Mira. Mira, és que m'ho poses molt bé, Candela, perquè ara hem de parlar de les notícies de Telecinco. ¿Cuántos muertos en la inundaciones? Pedro. De rebotos. Soc més fan del David Cantero que teu ja, perquè aquest divendres em va encantar la seva honestedat i el pachurrisme en acabar-se l'informatiu. Bueno, has visto que en esta casa tenemos la canción del verano, la canción de la Eurocopa. Dos canciones del verano. ¿Qué es lo que quieres tú? ¿Qué es lo que quiero yo? Irme ya a casa, pues que el viernes. Buen fin de semana. Buen fin de semana a todos. Fins aquí, les notícies. Està bé, escolta'm. És que és divendres, última hora, el teu cervell ja no dona per pensar una resposta divertida. Quiero irme a casa. No, i a part que aquella mania d'allargar-ho. Escolta, volem marxar divendres. Sí, la teva companya veus que s'està enrotllant i dius tu, calla ja la boca. És jove, ella té vitalitat i tu no. I atenció, perquè el següent tall incorpora una altíssima càrrega de vergonya aliena, i és que la gens de moda cantant Karina, gran ambaixadora dels bons hàbits anti-Covid, la cantant de Estas fechas van contigo donde quieran que tú vas, ha tornat a cantar... No diguis que ha tornat a cantar. Sí. Aquesta vegada per celebrar el més que possible Déu de les mascaretes a l'aire lliure. Que alegria si se aprovara sin mascarilla salir. Ya n'hi ha prou. Al aire libre, guardando distancias, hay que prevenir.
con mucho cuidadito y para sonreír. Se va. Pues nada, corazones, vamos poquito a poquito, que ya no queda nada para poder estar con la familia. Ay, yo estoy deseandito. Así es que mucho cuidado, mucha prudencia y para adelante con mucha alegría. Y mucho amor para todos. Adiós, corazones. Sí, la verdad que sí, se te queda cara de tonto, ¿no? Em posa molt violent aquesta senyora a mi, eh? Per què? Intenta explicar per què. No sé, és com el Flanders dels Simpsons, una mica. Aquest té tot amb diminutius i tot. Però aquesta mena d'optimisme forçat... Està excessivament feliç, excessivament feliç. Però és una persona que per dins està plorant, eh? Perquè per dins la Carina està feta pols, eh? Però fixa't que fa... Això no tingueu cap dubte. Que fa un moment hem escoltat la veu d'aquesta reportera com amb veu de Borrufet i feia gràcia. Està completant una transformació. Però aquesta veu, no, aquesta molesta. I està a punt d'arribar, eh? Veu de Borrufet, però molesta. En qualsevol cas, estossega purpurina la Carina. Sí. I com sabeu, a Espanya hi ha la necessitat imperiosa de fer que tothom se senti espanyol a través del conegudíssim procés d'espanyolització, que ja hem comentat moltes vegades en aquest programa. Doncs bé, fa pocs dies que un futbolista francès, suposo que es troba el cas vosaltres que us agrada el futbol, que es diu Aymeric Laporte. Home, Laporte. Sí, Laporte. Va nacionalitzar-se espanyol per poder jugar amb la selecció espanyola i després de debutar aquest divendres, un dels periodistes de la sala de premsa va voler saber si el jugador estava prou espanyolitzat o no. Aviam. No es fácil la pregunta que te voy a hacer. Bueno, a ver, no es lo mismo jugar para un club que para una selección. En un club puedes jugar en 20 clubes en tu carrera, se pueden sentir los colores o no, pero normalmente en una selección juegas en la selección del país donde has nacido, ¿no? Sí, sí, bueno, Javián, ¿qué pasa? Yo te quiero preguntar directo, ¿tú te sientes plenamente español para poder defender un escudo, una nación, una bandera, un himno? Es una pregunta bastante fuerte. Voy a intentar contestar de la mejor manera posible. Yo estoy aquí, como lo he dicho antes, para competir al máximo nivel. Mi objetivo es el mismo que España, es ganar todo tipo de competición. Claro. Yo voy a darlo todo, voy a dar mi máximo de mí mismo para ganar lo que nos viene por delante. Envíala a la mierda, hombre. Y eso creo que es algo importante y que nadie tiene que dudar de que lo voy a dar todo para esta selección. Yo no veo jóvenes o mayores. Jo veo españoles. Pues... Com el periodista. Doncs se n'han sortit molt bé. Molt bé. La resposta em sembla... Bueno, perquè ella apel·la als mèrits esportius i a la voluntat de jugar a futbol i no de sentir els colors de la samarreta. No? I jo crec que ja se la tenia una mica estudiada perquè crec que se la veia venir aquesta pregunta. Però no li han fet mai a cap jugador espanyol que fos... A Piqué sí, no? Piqué li van fer una mica, no? Piqué potser, però que casualment... Sí, alguna cosa amb Piqué sí. Catalans, bascos, però vull dir que quan és un brasileny que el nacionalitza espanyol no se li pregunta a un pobre brasileny. Tu, és espanyol de verdad o és mentira? Els francesos... És que parla l'espanyol per el castellà perfectament. Sí. Millor que nosaltres, de fet. Ara que... ¿Por qué lo dices? No entiendo por qué lo dices ahora esto. És jugador d'aquests de basco-francesos, no entenc, del País Basc francès, deu ser. No crec que ni això. No? Ni això. És d'Angel. Jugava a l'Atleti de Bilbao, no? Sí, sí, com el Lizarazu. Sí, també. Bueno, sí. A tot costa comença a les 7, suposo que tractaran aquesta qüestió, o segur, no. Segur. Però nosaltres volem tornar a parlar de la nova factura de la llum, perquè tenim declaracions de la vicepresidenta quarta del govern i ministra per la transició ecològica, que diu que no és tan difícil evitar els trams cars de la llum. Quina vergonya. Nadie puede pretender que nadie ponga la lavadora a las 4 de la mañana. Sí que entre semana habitualmente nos levantamos entre las 7 y las 9 de la mañana y tenemos una tarifa muy razonable hasta las 10 de la mañana. También esto ocurre después de comer, que también estamos en casa. O sea que sí, no es tan complicado el evitar esas horas puntas. ¡Es no, no. que de zorino! Las lavadoras, los electrodomésticos, desde hace casi ya 10 años también tienen programador horario. O sea que no es que uno tenga que levantarse temprano y poner el despertador para ponerla, no a las 4, sino que puede programarlo para que se active su funcionamiento a las 8 de la mañana o a las 7 y media. Entonces yo creo que es más fácil de lo que parece. Te quedas un poco diciendo, bueno, me han visto cara de primo. És gandularia de la gent que no programa la rentadora. Vull dir, no és tan difícil evitar els trams cars de la llum. No us passa que escolteu aquestes declaracions i us aneu inflant de ràbia, perquè jo estava per dir-li a aquesta senyora si està tonta o què li passa. Està bé que t'expliqui que es poden programar les coses. Estoy emocionado. Vosaltres
esteu, heu pres alguna mesura per contrarrestar el preu de la, el preu més car a priori de la llum, o no esteu fent alguna cosa? Sí, jo estic deixant de dutxar-me. El que passa que la meva aigua va amb gas, vull dir, realment ho faig perquè sóc un guarro només. Jo la banyera que tinc a casa ja l'estic utilitzant de rentador, com les senyores d'abans. I rentes, mestre. Tens un horari de rentar? O... No, perquè clar, el rentador dona igual. És igual, no? Clar, està bé. Bé, en qualsevol cas, poc fans una mica d'aquestes declaracions de la Teresa Rivera, però en canvi sí que són bastants seguidors des d'avui d'aquesta concursant de la Trapa amb Si Pots València, bastant republicana. Temps, quin és el primer cognom de la reina d'Espanya? Fàcil. Que li diuen a la reina d'Espanya? Li diuen la... Sofia, però... No, l'altra, que hi ha dos reines en Espanya. Letizia. Que li diuen de cognom? Vinga, vinga. Ai. Idea. Sí que té nom de pan de molde. Bimbo? M'encantaria! La reina Bimbo! M'encantaria tenir una reina que fora Bimbo! Borbón Bimbo! Borbón Bimbo! És Borbón Bins! Temps, quin és el primer cognom de la reina d'Espanya? Dica que té nom de pan de molde... Bimbo? Leticia Ortiz Rocasolano, no? Rocasolano. Rocasolano. Esa es... bueno, sí. Porque lo habéis dicho. No lo sabías. Bueno, yo hubiera dicho a Panrico. Jo no sabia que hi havia un pa de molla que es deia Ortiz. Això sí que jo no tampoc. Sí. Acabem amb un últim tall, sí. Em diu l'Enric, que està molt nerviós. Sí. La reacció del nostre amic Pedrerol al possible fitxatge del PSG per part del seu jeque. Sí, aviam. Al Kiraifi también ha hablado de Leo Messi. Ojo, cuando le pregunta por el argentino comenta, le dije a Laporta, finaliza contrato. Todos tenemos derecho a hablar con él. Todos los grandes jugadores quieren venir. De verdad, bájate un poquito al Graif y bájate, ¿eh? Bájate. Encara serà del Barça, no, el Pedrerol? No sé. Això va dir un dia. Joel, és del Barça o no? El Pedrerol, ell diu que sí, ell diu que sí. No ho sabrem mai. Tu l'has entrevistat, no, el dia de Fúria? No, el vaig entrevistar... Adéu, Joel. Sí, vale, adéu. Vinga.